Un franctirador causa pànic a Dallas, a l'estat de Texas, després de disparar indiscriminadament i atrinxerar-se durant hores en aquest edifici d'aparcaments. 5 agents han mort i 6 més han estat ferits en el tiroteig que ha tingut lloc durant una marxa pacífica contra la violència policial. Hores després de ser cercat per la policia, l'home s'ha suïcidat. 3 persones més estan detingudes. Fonts policials asseguren que els atacants volien ferir o matar el nombre més gros possible de policies. La mort de 2 afroamericans de Louisiana i Minnesota ha provocat una onada d'indignació i protestes a tot el país que torna a viure nous episodis de brutalitat policial. Una càmera que cobria la protesta grava els moments posteriors al tiroteig en el cor de Dallas, a Texas. Pressors pel pànic, els manifestants corren per evitar ser abatuts. Els agents s'esposen a cobert darrere els cotxes policials i tracten de respondre a les ràfegues que els arriben des de dalt. N'he vist de vés 3. He vist 3 policies abatuts. Han començat a córrer mentre continuaven els trets. No sé d'on venien els tirs. Només he vist policies. No disparaven a ningú que no fos policia. Només policies. Fonts oficials asseguren que hi ha 2 persones amagades en un edifici d'aparcaments. Els tirs no cessen i els policies cerquen els franctiradors. Detenen una dona i l'altre sospitós se suïcida després d'estar trinxerat durant hores. Poc abans de morir, diu als negociadors que ha col·locat bombes a l'edifici i al centre de la ciutat. Una amenaça que finalment resulta ser falsa. Es tanca l'espai aeri a la ciutat i les autoritats confirmen la detenció de 2 persones més que circulaven per una autopista. Els veïns no donen crèdit del que ha passat. La meva germana se n'anava de la manifestació quan va escoltar el primer tir. Després n'hi va haver un segon i a continuació una ràfaga. Tothom va començar a córrer i ella va rebre un tir a la cama dreta. El tiroteig s'ha iniciat enmig d'una manifestació pacífica en repulsa per les morts de 2 negres en mans de la policia a Minnesota i Louisiana. Protestes pacífiques com aquestes de Nova York o aquestes altres celebrades a diferents punts dels Estats Units pels abusos policials i la violència racial que reaviva la crisi per la brutalitat policial com la viscuda a Ferguson, a Missouri, fa 2 anys. El president dels Estats Units, Barack Obama, ha condemnat l'atac contra la policia de Dallas. Obama segueix els fets des de Polònia, on assisteix a la cimera de l'OTAN, que se celebra avui i demà a Varsovia. Si no hi ha canvi de plans, el president nord-americà viatjarà aquest dissabte a Espanya. Després de reunir-se amb els presidents del Consell i de la Comissió Europea, Obama ha qualificat l'atac d'atroç, calculat i despietat, i ha promès que es farà justícia a les víctimes. També ha aprofitat per demanar suport per la seva iniciativa sobre el control en la venda d'armes. Quan es produeixen incidents d'aquest tipus, hi ha una gran part dels nostres ciutadans que se senten com si per mor del color de la seva pell no fossin tractats de la mateixa manera. I això fa mal i suposarà problemes per tots nosaltres. Això no és només una qüestió de negres. And that hurts.